Falla l'Espanyoleto. La falla de papel. Aquest és el lema de la nostra falleta, perquè el nostre artista faller vol que donem pel món una volteta, pujats en un avió de paper. Perquè els xiquets exerciten la intel·ligència i puguen construir els seus propis valors. Deuen viure la bonica experiència de viatjar i disfrutar de tots els racons. La nostra falla dona l'oportunitat de conèixer diferents països i civilitzacions. En més d'una ocasió et quedaràs bocabadat al conèixer algunes tradicions. Cos central. El nostre planeta Terra lluís la seva cara de felicitat al veure que els xiquets disfruten amb respecte i llibertat. Shiva és una deessa hindú que no deixa indiferent a ningú. Per a l'Índia la flor de loto és molt important perquè representa la sabidoria dels seus ciutadans. El xiquet cavalca el drac oriental perquè pensen que així allullen el mal. La xiqueta fa malabars en els platets, celebrant el nou any xinès. Les persones que viuen a l'Orient quasi sempre van somrient. Per a Austràlia pots trobar molts koales, això si on estiguen les canyes. Com per les seues terres sempre fa bon oratge, es passen les hores a la platja fent tatuatges. A l'Austràlia tenen devoció per cuidar la seva vegetació. Si l'esquimal ix de la seva casa congelada, es pot trobar a ossos que venen en manada. Com l'aigua està plena de blocs de gel, la balena ix per si veu algun peixet. Al Polo Nord fa tant de fred que no et calfen ni els pets. A Hawaii cap xiquet tremola, per molt gran que siga l'ola. És més complicat fer surf al Pacífic que trobar un bon polític. A les Illes Galápag podràs nadar amb tortugues, si estàs espavilat i madrugues. La gent que viu a una illa és peculiar, perquè mires on mires, sols veus mar. A l'Amèrica, des de que naixen els xiquets, cavalquen com si foren bandolers de l'oest. Els indis i vaquers juguen com a germans. Això sí, cuidant molt als seus cavalls. L'africana no deixa de tocar el tambor, per fer un ritual que l'han ensenyat els majors. Els africans, per a ser feliços, necessiten pocs capritxos. Una sevillana aprèn a ballar, quasi abans de caminar. El grec trau múscul i fa ullets, perquè l'agrà el guàrdia londinès. El francès du una baguette en la mà, perquè al seu país és tradició fer un bon pa. Tota la història dels europeus la trobaràs escrita als museus. Escena pingüins. Hem de cuidar el nostre planeta, que a poc es va derretint. Hem de mantindre la terra neta, si no fins als pingüins acabaran fregits. Aquest pingüín es troba preocupat i per mantindre la terra està lluitant. I trobem un altre pingüí, que ja s'ha acostumat, que sols li preocupa tindre un bon bronzejat. En el problema del canvi climàtic, ningú es deu quedar apàtic. Escena extraterrestres. Els extraterrestres han vingut de visita i de pas a copiar-nos les idees, perquè la nostra forma de vida és única encara que tinguem problemes. Jo vinc des de Mart a conèixer el vostre art. Jo sóc un golfo de Saturn que ve a viure el vostre món nocturn. Venim des de Mercuri perquè ens encanta el vostre des de Juni. Escena Expo. Quan els extraterrestres coneixen el nostre planeta, a sa casa ja no volen tornar, perquè diuen que així sempre estem de festa, i ells també volen disfrutar. Escena Aurora Boreal. Per aquestes terres congelades pots trobar un fenomen especial, que fins a les balenes deixa anonadades. Es tracta de l'Aurora Boreal. Continents. Saps què? A l'Europa l'anomenem el vell continent, perquè fa milions d'anys ja vivia gent. Saps què? L'Àsia és el continent més poblat, perquè viuen 4.000 milions d'habitants. Saps què? L'últim continent en descobrir va ser l'Amèrica,
fa poc més de 500 anys. Saps què? Encara hi ha moltes tribus africanes que viuen en la seva selva amagades. Saps què? El continent d'Oceania és el més xicotet, però saben fer surf fins als peixets. Saps què? A l'Antàrtida fa molt de fred durant tot el dia i això fa difícil dur una bona vida.